Durant el cicle d'exposicions de nosaltres els supervivents que hem comissariat, els de la Trastera, hem fet servir la intel·ligència artificial perquè ens ajudés a fer els fulls de sala, com si fos un membre més de la Trastera i, per tant, fer-lo servir com una espècie de comissariat. A l'hora de crear aquesta exposició final que hem conclòs als membres de la Trastera, hem utilitzat el xat també per preguntar-li quines obres havíem de fer, que anessin relacionades amb el cicle d'exposicions i amb l'obra de cadascú que personalment fem en la nostra vida artística. El ChatGPT em va demanar que fes una obra com algunes de les que he fet últimament, doncs amb una muntanya de sediments baixats del Pallars, on en aquest cas hi he enterrat 30 monedes daurades d'una altra acció que vaig fer al Pallars, justament, i qui vulgui obtenir-ne una haurà d'agafar 5 quilos de terra, emportar-se'ls, o més, el que li costi excavar amb aquesta terra. També em demanava el ChatGPT que fes interaccionar el públic. Farem una mena d'acció que ens passarem aquest cap d'aquí, que té a veure una mica amb per què els sediments es queden reclosos en els pantans i no baixen fins al delta de l'Ebre. En el meu cas, el ChatGPT em va demanar que relacionés processos industrials i com aquests podrien esdevenir-se en peces úniques. I tot va començar amb una lletra en forma d'A, gegant, que formava part d'un ròtol d'un antic casino. I arrel de que aquest ròtol va patir un incendi, va adquirir unes certes qualitats artístiques. La pintura va adquirir com un aspecte de pintura abstracta i vaig voler reproduir industrialment aquesta lletra aplicant els mateixos mètodes industrials i després, amb el llenguatge més senzill, que és dibuixant amb un llenguatge molt infantil, vaig voler intervenir cada peça perquè esdevengués peça única. La meva peça l'he fet a partir de soldadets de plàstic d'aquests de tipus militar, d'aquests de joguina que fan servir els nens, fosos, i consisteix a representar una mica com certes estructures de poder modelen el nostre coneixement i s'infiltren en la nostra quotidianitat. Com formen certs moviments, certes estructures, certes figures geomètriques i com aquestes es poden desafiar o no o es van introduint en el nostre àmbit més quotidià. Vicky Benítez ens fa una de les seves peces dels últims anys, que és una mena de test o contenidor de plantes invasores, perquè el ChatGPT té dades emmagatzemades bàsicament fins a l'any 21. Aleshores, en aquest cas, li ha demanat això, que fes una instal·lació amb plantes invasores. Plantes invasores que, per altra banda, tots reconeixem perquè les tenim ja bàsicament implantades, però no per això deixen de ser invasores, perquè acaben aniquilant a l'espècie autòctona.